28 anys que fazem aquesta pujada i que és un èxit formidable. En 1990 he pujat al Port de Salou i he encontrat Enric Garriga Trullols que organitzava la pujada al Port de Salou. I jo he dit que és una bona iniciativa i la meva associació i jo hem decidit de participar en encontres occitano-catalans de la... I doncs hem decidit de continuar aquestes rencontres, aquestes trobades per afortir, reforçar els lligams d'un costat i de l'altre. Com la llengua catalana i la llengua occitana són bessones, hem decidit de reforçar-se per defendre les nostres llengües que són més presades en França i en Catalunya. Es contra, és una caminada, cal pujar 3 hores i mitja del costat occità, una hora del costat català, i ens trobem a partir de 10 hores i mitja, 11 hores, per parlar, per fer de discursos, per fer la festa, per partejar, per dansar i cantar. És una festa de l'amistat, eh? De l'amistat.